Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Diuen que després de la tempesta arriba la calma. Ahir tindrem un front de núvols, el que podem veure a les seues pantalles, front de núvols molt actiu a les comarques de l'interior, del centre, del nord, de la Comunitat Valenciana, però així a la Safora apenas es va tocar de refiló. Vegem com s'aproximava aquest front a la ciutat de València, formant un arcus, tota una línia d'inestabilitat que en algunes zones va deixar registres importants de precipitació. En el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia veurem l'activitat d'aquest front de núvols, com començava a descarregar a les comarques de l'interior, en punts del nord de la comunitat, i ahir tenim aquests núvolers que es van passejar prop de la Safor per apenas deixar en registres al voltant d'un litre per metre quadrat a CIMAC de la Vall d'Igna, així a la capital, quantitats al voltant d'unes decimetres apenas. Així tenim el registre de precipitacions arreu la Comunitat Valenciana. Els més importants, al voltant de 20-30 litres per metre quadrat en les immediacions de la Serra de Espadà, 21 litres van caure a Xóvar, 30 al Fontdeguilla. Les comarques més centrals de València, registres entre els 10 i els 23 litres per metre quadrat que van caure a Cortes de Pallars. També en algun punt de l'interior de Castelló, algun punt de la costa de Castelló o del nord, registres entre 10 i 12 litres i la resta de precipitacions de distribució i quantitats molt irregulars. Al nord d'Alacant, les comarques més centrals d'Alacant, en algun punt de l'interior, registres de 2-3 litres per metre quadrat i així. A casa nostra, precipitacions que no arribaren o quedaren pròximes al litre per metre quadrat. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem ja com per la nit, matinada, el front de núvols passava de llarg, anava cap a la zona del sud de França, a Itàlia, així encara teníem l'entrada de vents de mestral. Aquests núvols en forma de taquetes indiquen aquesta massa d'aire més freda que ha penetrat pel nord de la península, que ha donat ratxes de vent prou fortes a l'extrem nord de Castelló. Han superat els 50, 60, 70, fins i tot han arribat als 80 km per hora i serà al llarg de les pròximes hores quan vaig encalmant. En l'ampliació, en el canal visible, veiem com este matí hem tingut presència d'alguns núvols a les comarques més centrals, en punts de la costa, del sud de València, del nord d'Alacant. Si s'han alçat i han mirat cap a l'est, hauran vist el cel prou ennuvolat, però són núvols que han a desfer-se al llarg del matí. El vent de mestral ha deixat el cel més clar a la meitat nord de la comunitat. Les temperatures mínimes han baixat i de forma significativa en les zones del nord i de l'interior. En algun observatori s'han acostat als 0 graus, un grau hem tingut a Vistabella, 3 a Ademús i també a Fredes. La resta de zones de l'interior, temperatures entre 4, 5, 6, fins i tot han arribat als 9 graus. A les comarques més centrals, temperatures de 10, 11 graus i en punts de la costa ha sigut on menys hem notat aquesta baixada de temperatures. Al litoral de Castelló les temperatures han quedat entre els 12 i els 14 graus, al de València entre els 15 i els 16 graus, i al d'Alacant temperatures una miqueta més altes entre els 16 i els 18 graus. Així a la Safor les temperatures han quedat 2-3 graus més baixes que els últims dies. Quin és l'oratge per al cap de setmana? Sembla que estable, assolellat i amb temperatures més baixes. Ho comentem en un minutet. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milà.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. El cap de setmana es presenta anticiclònic, assolellat i amb temperatures una miqueta més baixetes, més pròpies d'esta època de l'any. Estàvem patint molta calor. Tenim l'anticicló que abraça tota la península ibèrica. Si es fixem, encara enviarà vents de mestral al nord-est de la península, al nord de la Comunitat Valenciana, però un vent que quedarà prou fluix, prou encalmat a partir de migdia al centre i al sud de la comunitat. Les temperatures encara es mantindran fresquetes. Comença a voler entrar pel sud una massa d'aire més càlida, la notarem a partir de diumenge, sobretot principi de la pròxima setmana, però de moment encara les temperatures no patiran massa canvis. I tindrem alguns intervals de núvols, però pràcticament l'oratge serà estable i assolellat a la major part de la península ibèrica. Alguns intervals de núvols al nord, on encara el vent bufarà de mestral, sol a la resta, amb temperatures que ja començaran a pujar per damunt dels 30 graus a Andalusia, a Extremadura, prop dels 25 a la zona centre, temperatures que quedaran al voltant dels 19, 20, 21 graus al nord peninsular i entre els 23 i els 24 al litoral mediterrani. Així, a la Comunitat Valenciana, el cap de setmana començarà fresquet, encara amb vents de mestral al nord de la comunitat, el vent bufarà de xaloc o de llevant a les zones del litoral i de vesprada pujaran les temperatures, apenes tindrem alguns intervals de núvols a última hora del dia en punts de la costa i de vesprada en zones de l'interior. Diumenge es mantindran les temperatures més o menys sense canvis. Demà dissabte les temperatures màximes i mínimes tampoc patiran massa canvis i diumenge, així tenim, podran formar-se de vesprada alguns núvols d'evolució en zones de l'interior, al límit entre Aragó i la Comunitat Valenciana. Més fàcil que descarreguen algo a Aragó que al nostre territori. Tindrem sol, temperatures un poc més altes i per començar la setmana parlarem d'estabilitat. Dilluns sembla que continuaran pujant les temperatures i dimarts no patiran massa canvis. Per tant, per davant, un cap de setmana de sol i d'estabilitat. Disfruteu. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.